no sé si serem capaços de traslladar la gravetat en el funcionament d'aquest Ajuntament. Els empresaris i empresàries que treballen en aquest Ajuntament estan venuts, en molts casos. Venuts i venudes. Per què? Perquè contratacions verbals en dret administratiu, com a mínim estem parlant d'una situació d'irregularitat. Com a mínim. Si este ple té en la seva voluntat reconèixer aquesta realitat, la reconeix, però si no té aquesta voluntat de reconèixer aquesta realitat, no la reconeix, i després de 4 mesos de treball se queden sense cobrar. Aquesta és la situació en la que està situant aquest govern a empresaris i empresàries que treballen en este poble. És gravíssim. I nosaltres, com no pot ser d'una altra manera, no anem a obstaculitzar que se pague a les persones que han treballat. Però tampoc anem a donar suport a aquesta manera de funcionar, que no és la primera vegada, ho venim dient des de fa anys. I no se fa res quan és claríssima la legislació. Quan la nova legislació de contractes públics, de contractació pública, és encara més exigent que la que hi havia abans. I estem fent tot el contrari, hem anat a pitjor. Ara directament és que ni contractem. I estem parlant de factures grosses, que és una contractació que hauria de tindre una licitació pública. Que no estem parlant de contractes menors. Reclame tornar a la gestió responsable, a la gestió legal, perquè estem situant als empresaris i a les empresàries en un limbo que depèn de la bona voluntat d'aquest Ajuntament. I hi ha persones que s'ha donat el cas que no han cobrat perquè aquest Ajuntament no ha volgut. Siguem responsables, no situem als nostres veïns i a les nostres veïnes en situacions de més vulnerabilitat, perquè ja en el que tenen prou, i que puguen viure les seues vides tranquil·les i en pau. Que quan una persona treballa, cobre pel treball que ha fet i que se li ha contractat.